Comencem, per fi. Comencem amb el primer taller del matí, que es titula A la recerca d'un model integral d'abordatge de les violències sexuals. L'objectiu d'aquest taller és fer una reflexió crítica dels models, protocols i actuacions que tenim a Catalunya en el marc de l'abordatge de les violències sexuals i propostes de com hauria de ser un model integral. Per aquest taller comptem amb la Montse Pineda, que és una experta en tema de violències sexuals. La Montse Pineda és coordinadora d'incidència política de l'associació Creació Positiva i actualment també és vicepresidenta segona del Consell Nacional de Dones de Catalunya. De la seva trajectòria professional destacaré algunes coses perquè té un currículum molt llarg i que sí que us volia dir que el currículum que teniu en el programa està una mica desactualitzat, la Montse ja ens ho ha comentat, però bueno, jo us faré 5 cèntims de la seva trajectòria professional. En els darrers 14 anys ha estat duent a terme formació sobre com abordar les violències sexuals i violències masclistes a Catalunya, adreçades a professionals dels serveis de la xarxa especialitzada en violència masclista. També ha estat coordinadora de l'abordatge de les violències sexuals a Catalunya per encàrrec de l'Institut Català de les Dones i coordinadora del grup de treball de violències sexuals de la Comissió Nacional per una intervenció coordinada de la violència masclista. També és coautora del document Violències sexuals, un marc conceptual, teòric i ètic. Ha estat coautora de la guia per l'elaboració de protocols davant les violències sexuals en espai públic d'oci de la Diputació de Barcelona. És professora sobre abordatge de les violències sexuals del postgrau en violències masclistes de la Universitat Autònoma de Barcelona. Responsable de l'elaboració de molts protocols per abordar les violències sexuals en espais d'oci arreu de Catalunya i també en diferents entitats socials i ONGs de desenvolupament i drets humans de Catalunya. També és autora del document Indicant el camí, guia d'indicadors claus per a les polítiques públiques LGBTI als ens locals per encàrrec del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat de Catalunya. I amb l'entitat Creació Positiva ha estat la responsable d'elaborar els materials de les campanyes de l'Institut Català de les Dones, les campanyes institucionals del 25 de novembre de 2017 i 2018, que anomenades Les dones tenim dret a viure lliures de violències sexuals. També coordinadora de les recomanacions per a l'abordatge d'agressions sexistes i violències sexuals en espais públics d'oci i festius de les Terres de l'Ebre, també a càrrec de l'Institut Català de les Dones, i bueno, crec que moltes coses més que ha fet la Montse en l'àmbit de la salut, però que això és el que he volgut destacar. Com que no anem massa bé de temps, Montse, quan vulguis. Estic una mica emocionada. Emocionada i agraïda. Agraïda de que totes estigueu aquí. La sala és una de les coses... és molt bonica, però és bastant terrible perquè no us veig. Vull dir que us tinc d'esquenes, llavors potser després m'aixeco, em baixo, no sé què faré. Vale? Vull dir que les que em coneixeu ja sabeu. Però em sap greu perquè us estic donant una mica l'esquena. Tampoc us veig gaire perquè tenemos estos focos. Como vamos así un poco de Madonna... Té les qüestions del directe, no? Dic que estic emocionada, però també estic fotuda. Crec que moltes de nosaltres ahir vam posar en evidència que la situació de Catalunya no és la que hauria de ser, que la situació de l'estat espanyol no és la que hauria de ser, i això és com com algo que sembla que és obvi, que ho diem i que estem parlant de gent que està fora, no? I no, la gent estem aquí. La gent estem fotudes, jo estic fotuda. Aquest matí i ahir amb algunes companyes deia no estic segura de com estic per fer una ponència parlant de violència, perquè jo m'estic exposant cada dia. M'estic exposant cada dia en les xarxes, m'estic exposant cada dia en el carrer. Jo som defensora, soc de les observadores que estan al carrer recollint i denunciant les actuacions policials. Mm-hmm.
les quals denuncio perquè el que no pot ser és que seguim perdent ulls, seguim perdent la dignitat com a poble, mentre que la nostra policia i la Policia Nacional està colpejant a les nostres companyes precisament per defensar els drets civils i polítics de la nostra Catalunya, estimada. I és una denúncia que té a veure amb que a Catalunya les bales de goma no es poden utilitzar i s'està vulnerant aquest dret. Estic fotuda perquè quan estem parlant de violència no estem parlant de les altres, estem parlant de nosaltres. I quan estem parlant de violències sexuals no estem parlant de les dones agredides sexualment en els seus domicilis, que també, però també estem parlant de nosaltres. Estem parlant de nosaltres perquè totes les dones que estem aquí hem patit alguna manifestació de violència sexual. Les que m'haveu tingut com a formadora en aquests 14 anys de formació que porto en el tema del territori, sabeu què significa exposar-se. I exposar-se és el que faig cada dia. I exposar-se és el que fan totes les dones cada dia. No? Perquè precisament jo crec que quan estem reflexionant sobre com ens impacta la violència moltes vegades, el que no veiem és que nosaltres tenim un paper en aquest impacte. No? Ahir un càrrec de la Generalitat, que no diré qui és, quan va sortir del monòleg, em va dir: estic molt afectat, afectada. No? Jo l'entenia i jo li vaig dir: jo estic afectada perquè hi ha dues dones que han estat assassinades a Catalunya en 24 hores. Què esteu fent? No? Jo estic farta de minuts de silenci. Ho dic perquè aquests 5 minuts em permeto la llicència pel meu privilegi. Privilegi guanyat, eh? Guanyat amb totes aquestes qüestions que m'estava dient. Però guanyat per denunciar que del que parlaré quan estic parlant del model actual és un model basat en la violència institucional. El que jo us explicaré, que té a veure amb l'experiència i en alguns detalls del actual model que s'està plantejant a Catalunya, o sigui, l'actual, està basat precisament en l'impacte que té les violències sexuals en les nostres vides, en les vides de totes les dones que estem aquí i en la vida de tots els homes que esteu aquí. Sí? Per això també estic emocionada, perquè també és la possibilitat, moltes de vosaltres m'heu escoltat sempre, no?, plantejant que no hi ha model, que hi ha coordinació nefasta, que hi ha poca voluntat política, que no hi ha pasta. Ara tenim pasta al Pacte d'Estat, lo estáis viendo, no? Lo estáis sufriendo también. Vull dir, perquè sí, tenim un supercatering, gràcies, però no tenim cases d'acollides, gràcies, però no tenim serveis adequats, gràcies, perquè tenim uns SIATs desmantelats, gràcies, Pacte d'Estat, però això hauria de ser estructural. O sigui, els diners del Pacte d'Estat hauria de ser estructural. I no penseu que estic fent demagògia, perquè tota la gent que estem aquí estem treballant dintre del sistema. I sabem que aquests diners que ens estan arribant són diners que haurien de ser estructurals. I quan parlem de la violència masclista i estem tan fotudes d'estar treballant, perquè moltes de nosaltres, quan després parlem en el quotidià, no estem parlant exclusivament de les altres, estem parlant de nosaltres i de com això està impactant en les nostres vides, en les nostres vides i la vida de totes les dones. Per això estic emocionada, perquè també em dona la possibilitat de poder parlar en primera persona, com ho estic fent, com ho faig sempre en el quotidià, en la meva vida, en el carrer, en les formacions, en les reunions polítiques que tinc aquí la sort de tindre moltes responsables, directores generals, moltes responsables, no?, la presidenta de l'ICD, moltes responsables del Departament de Salut, del Departament d'Interior, de Treball, Afers Socials i... no? Bla, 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 bla. O sigui, tinc l'oportunitat moltes vegades de poder parlar amb vosaltres, de poder-vos assenyalar, no? Però també tinc la possibilitat de veure que durant aquests anys, jo ja porto 14 anys treballant específicament en temes d'incidència política en violència sexual, no s'ha fet prou. No s'ha fet prou perquè no estem complint algo absolutament rellevant, que és la diligència deguda. Estem incomplint tots els estàndards internacionals. Incomplint, i ho dic sense cap tipus de problema. I ara és quan toca realment poder donar un pas endavant per veure que aquesta diligència deguda, que la podeu buscar en Google, sí? És una broma, eh? Es pugui materialitzar. Dic que es pugui materialitzar en una qüestió, ¿vale? Es pugui materialitzar en un abordatge, jo crec que té que ser valent. Valent com la societat catalana.
valentes com les dones que sortim cada dia al carrer, no a cremar contenidors, que també, sinó a exposar-nos en el quotidià del masclisme tan naturalitzat. Les que m'heu vist alguna vegada reflexionant sobre les violències sexuals, t'estic donant l'esquena, Rosa. Les que em coneixeu i m'havíeu escoltat alguna vegada quan parlo de violències sexuals i parlo de quin és el paradigma de les violències sexuals, m'haureu escoltat diverses vegades dir el que us vaig a dir ara, no? Con lo cual no és un spoiler de res, que és la violència sexual en aquests moments amb el que representa és l'epicentre del sistema patriarcal. Vull dir que si està tan present, si està, la resposta està sent tan ineficient, tan descoordinada, és precisament perquè la violència sexual té que veure amb l'estructura del sistema. Per tant, les institucions conformen l'estructura del sistema. Vale? Vull dir que quan estic senyalant, i senyalo i senyalaré a les institucions, senyalaré la ineficàcia de la coordinació i senyalaré quin és com i què ha passat amb els protocols que estan sent actualment, el que estic senyalant és precisament el tema de la violència institucional. Vale? La responsabilitat política és una altra qüestió, que també és en el lloc, vale? Perquè estem parlant de relacions de poder. Perquè la segona cosa més important amb el tema de la violència sexual que té que veure que és una violència estructural és que estem parlant de relacions de poder. Sí? Per això és tan important el tema de què ens estem jugant en aquesta violència sexual, o sigui, què hi ha en joc en aquesta violència sexual. I per això també és tan important entendre algunes de les qüestions que moltes de vosaltres, en privat o en públic, tenim a nivell de reflexió. Vale? Perquè crec que aquest element tan naturalitzat, i fixeu-vos que dic naturalitzat i no normal, no? Està present a tots els àmbits de les nostres vides. I la resposta institucional, i no parlo de la Generalitat de Catalunya, de l'Estat espanyol, ni de cap administració en concret, ni del món local, vale? O sigui, dels ajuntaments, dels consells comarcals, que tenen també la mateixa responsabilitat que la Generalitat, amb diferents competències, i diferents responsabilitats, però la història de l'abordatge que s'està realitzant. Vale? Les diputacions també. Vale? Aquí pilla tot el món. Les mujeres en primer lloc. Digo que pilla tot el món perquè té que veure precisament aquesta naturalització. No? Les violències, la violència, pel fet que sigui tan estructural, és la que està més naturalitzada. No? Com està naturalitzada? Pues a través de tots els processos de socialització. Socialització que no acaba quan acaba l'ESO. En el meu temps era l'EGB. Vale? Però no és, o sigui, no pensem que estem acabant, estem parlant de que tot el tema de socialització significa que totes les campanyes de comunicació, sí? No de comunicació de venda de productes, no, estem parlant de les campanyes fins i tot institucionals, ens estan explicant com ens posicionem, no? Truca al 016, truca al 112, no? Ens està explicant quines són les posicions, no? Què és el que hauríem de fer, no? Això també naturalitza la resposta. Con lo qual jo crec que també és interessant entendre que no estem que aquesta naturalització no està solament en els processos de socialització quan són petits i petites, quan ens diuen no ploris, tal, no? No vagis sola perquè et poden, no et diuen perquè et poden violar, Et diuen aquella frase de, bueno, ja ets una dona, no? Vigila, no? Tum, tum, vigila, no? Quan la majoria d'agressions i abusos sexuals tipificats, no? Dintre del Codi Penal es produeixen dintre del domicili. Vigila què? No? Clar, vigila què? Pues és això, vigila. Vigila moltes coses, no? Vigila moltes coses que tenen que veure precisament amb la complexitat de que la violència sexual està naturalitzada, però insisteixo, no està naturalitzada des de institucions que no són properes, sinó des de les més bàsiques, la família, l'educació, l'església, i no parlo dels maristes, ni Montserrat, no. Estic parlant de l'estructura, vale? Estic parlant de tots aquells sistemes que configuren el sistema patriarcal, perquè quan estem parlant, novament, de l'estructura, no? d'aquesta estructura que configura les violències sexuals i és el nucli, estem parlant precisament d'aquest plantejament. Però també tot el marc jurídic està configurant aquesta naturalització.
O sigui, no ho vull fer avui, vale? Però les que m'heu també vist o les que podeu fer un anàlisi, no? O podeu llegir el marc conceptual que el marc conceptual sobre les violències sexuals que us convido a llegir-ho, que és un material que té l'Institut Català de les Dones que vam fer amb la Patxili Toledo, en el que reflexionem sobre quins són els marcs, no? Quan estem parlant de les violències sexuals, que estem parlant, no? De tota aquesta estructura que dona lloc, no? A una perspectiva jurídica de les violències sexuals, que crec que és molt important. Dic que és molt important, entre altres coses, perquè és la peça angular del nostre abordatge actual, del model d'abordatge actual, és absolutament, des d'una lògica, ara després baixaré en algunes de les qüestions, però bàsicament té que veure amb la mateixa lògica de vigila, sí? Que ens diuen els nostres pares quan ens venen la regla. Exactament el mateix. ¿Vale? Si penseu una mica la resposta que s'està donant a les violències masclistes, tant de la nostra llei com de l'articulació dels serveis, dels CIES, dels CIATS, de totes les estructures de salut, etcètera, etcètera, la lògica que s'està tenint precisament té a veure amb desvertebrar aquesta naturalització. Però quin és el problema? Que no ho fa a l'estructura. Sí? Que tota l'estructura pensada per poder desarticular la violència sexual no té la mateixa lògica que la violència masclista. La violència masclista ja tenim molt clar que el que no tenim que fer en primer lloc és denunciar. No? Si no és, què és? Tenim clar, no, això? Que la violència masclista a la parella, o sigui, la primera consigna no és denúncia, no? Què és? Ajudeu-me. Com? Valorar una valoració, però una valoració de què? Què? Escoltar, no? No jutjar, què més? Acompanyar. Què? No decidir per ella. Oferir els recursos necessaris, no, per aquesta idea d'empoderament de les dones, sortir de la violència. No? Quins són els missatges que donem amb les agressions sexuals? No et canvies la roba. Per anar a l'hospital, mostres, no? Que és la investigació i sí? La lògica de vés a denunciar, vés a l'hospital, és una lògica en el que tot el pes, vale, està posat en l'altre. No en tu, ni en el procés que jo vull fer, que és el que necessito. No? O sigui, la lògica té a veure precisament amb com es configura les violències sexuals de forma diferent i, ja veure, i té a veure precisament per el fet de com es configura la violència sexual com un element estructural, vale? I amb els elements de la naturalització. Això és molt important perquè ja no solament és el que diem les professionals, sinó és que tot el marc programàtic, tota la programació, tots els serveis estan orientats a l'emergència, a l'urgència, i a la denúncia. Recollida de mostres, o sigui, tots els protocols, tots els serveis estan orientats en això, quan la realitat és que la majoria de dones no estan en aquest temps d'emergència. I és possible que les mostres que necessitem són les de compassió. I no del semen que m'ha violat o del pèl que m'ha fregat. Sí? Quan dic compassió, estic parlant d'algú més enllà de l'empatia, d'algú més enllà de... No, estic parlant d'escoltar, d'entendre tots aquests processos. Llavors, clar, és quin és el model d'abordatge de les violències sexuals? No? Nosaltres vam fer un super mega estudi en el que assenyalàvem o recollíem la necessitat, no? de poder analitzar com s'estava gestionant, no? En el que vam assenyalar, no? Que hi havia una manca de coordinació important de la Comissió Nacional de Coordinació, vale? I que això es traduïa en aquesta manca de coordinació entre els diferents departaments, entre les diferents institucions, no estic parlant exclusivament dels departaments de la Generalitat, a través dels municipis, a través de les diputacions, a través de les diferents institucions, hi havia una mancança molt clara sobre aquest tema de coordinació. I que després això es traduïa en el territori.
Si nosaltres ara veiem totes les investigacions que s'han fet en aquests darrers anys, veurem que estem parlant d'això, d'una descoordinació, d'un plantejament, d'una manca de planificació, etcètera, etcètera. Vale? Vull dir que no em vull enrotllar en això. Però jo crec que sí que és important no oblidar que això té que veure precisament amb aquest senyalar. No? És com, necessitem la comissió tècnica, presidenta, necessitem la comissió que funcioni, i que funcioni bé, i necessitem que tota la gent que està implicada en les comissions tècniques després aconsegueixi que els consellers, tenim molts caps de gabinets per aquí o gent que està, vale? Us ho dic, que aneu cap a dalt i els dieu, ei, això és un problema nacional, tan important com el llacet, vull dir, tan important, sí? Tant. Dos dones assassinades, no sé quantes... Bé, clar, no tinc les dades de dones violades, con lo cual és com... Bueno, ni agredides, ni assetjades, ni què us ha passat a vosaltres. No faig demagògia. O sigui, que ningú pensi que faig demagògia. Comissió Nacional és el que deia fa uns quants anys. Què més assenyalava a l'informe i què és el que construeix el model? La inequitat territorial. Quanta gent és de fora de Barcelona? Vegeu. Us sona el concepte d'inequitat territorial? Sí, no? El fet de tindre-vos que esperar a Barcelona, ciutat, no? És perquè entenem, no? Entre altres coses, que el tema de l'esplaçament és una mica més complicat. No? Sí? Bueno, això és el mínim, perquè quan jo vaig a territori, que utilitzo els serveis públics, o sigui, clar, jo penso en el relat, no? De que si jo tinc que anar d'Igualada, sí? A Vic, o de Vic a Igualada, perquè és on està el meu CIE, no? Tinc que passar per Barcelona. Hola, què tal? Sí? Sí? Corredor Mediterrani. No, ho dic perquè quan estem parlant d'inequitat territorial no estem parlant solament de transport, que també. Sí, que també. I en temes de violència sexual és molt important. Perquè llavors comencem és quins són els serveis especialitzats, on estan, hi ha serveis especialitzats, etcètera, etcètera. Vale? Con lo qual, el que assenyalàvem era coordinació, des de dalt fins a baix, vale? Com s'estan articulant, si en els circuits s'està parlant sobre violència sexual. La meva experiència, per exemple, en l'Ajuntament de Barcelona, que, sí? En el circuit que s'està fent un nou model i tota la història, és trobar-me en el grup motor que hauria de canviar el circuit. Resistències no, lo següent. Per què? Per integrar realment les violències sexuals dintre del circuit, amb molt bona voluntat. Poso l'exemple de Barcelona perquè els altres exemples encara estan una mica a any llum. Sí? Per què? Perquè són els casos de violència masclista. No? Aquests casos de violència masclista que sembla ser que no tenen res a veure. Això és el que assenyalem, eh? Això és el model. Clar, quan plantegem és que no hi ha model d'abordatge sexual, és que clar que no, clar que hi ha model. Aquest. És com quan diem no hi ha educació sexual. Clar que hi ha educació sexual. No la que necessitem, no és la que volem, és la que tenim. Sí? Pues exactament el mateix. O sigui, no és que no hi hagi model, sinó que el model és insuficient perquè està descoordinat, perquè no està planificat, perquè no està integrat. ¿Vale? En com? Bueno, perquè hi ha un plantejament de que les agressions sexuals, no les violències sexuals, generen un trauma, no? Que no som capaces, no? De treballar-ho en els CIEs i en els CIES. Sou capaces d'escoltar la tortura física i psicològica de tantíssimes dones si no sou capaces d'escoltar les agressions? No, no és una qüestió de capacitat, és una qüestió d'entrenament. Quan algú em diu és que no estic preparada, dic, pues deixa de treballar. O lo segon, denuncia al teu sistema que no te tingui preparada i que te tingui allà davant exposant-te com us esteu exposant. Violència institucional és violència sexual quan no es dona la resposta. I aquest és el model d'abordatge. Aquest és el model d'abordatge. Admiro a tu, a tu mira a tu, us puc mirar moltes, ¿vale? Perquè aquest model, aquesta denúncia, l'estem fent fa molt de temps. Que no és una denúncia d'un activista, que estic legitimada per fer-ho com a activista.
Vale? Jo em dono la legitimitat i espero que vosaltres també. Sinó d'algú que s'està trepitjant Catalunya, que ha fet investigació, que s'ha sentat a repensar quina és la concepció acadèmica sobre què estem parlant de les violències sexuals, en el que estic senyalant i estem senyalant de forma bastant comuna a algunes de nosaltres, que hi ha problemes reals. Catalunya real! Sí? Doncs pues aquesta és la Catalunya real. Sí? Aquesta és la Catalunya real. Aquí pringa tothom, el que diré ara, perquè no hi ha ningú que ho estigui fent bé. Les menors, us sonen les menors? Us sonen la vostra desprotecció de tota la gent que esteu treballant independentment? Les menors, no? Pues imagineu-vos la vostra desprotecció, la desprotecció de les menors. Fa bastant de temps que estem demanant un posicionament de l'administració, que ja sé que esteu treballant, és com, ja estem treballant, no? Crec que arribarà abans la independència, que unes recomanacions reals que donin resposta. No estic fent demagògia. O sigui, a l'antiga presidenta de l'Institut, a tot el Departament de Treball, Joventut, de Gaia, etcètera, ahir li vaig tornar a demanar al secretari d'Igualtat en aquests moments, no? Li vaig demanar, novament, és com, què esteu fent? Quins canvis reals haveu fet? Perquè això que estic dient fa uns quants anys que ho estic dient jo, però que ho està dient molta gent. Que les companyes del Consell Nacional de Dones de Catalunya estem assenyalant. Necessitem no solament la protecció de les professionals en l'abordatge de les nostres noies, les que cremen els contenidors i les que no cremen els contenidors, sí? Les mateixes que s'estan exposant constantment a violències sexuals. I ja no parlo solament de les violències masclistes, sinó de les violències sexuals, perquè quan parlo amb el Departament d'Interior i posem en evidència, no?, quantes demandes esteu tenint, o quan parlo amb totes vosaltres que ens dieu, hòstia, és que estem desbordades en els serveis perquè tenim un munt de noies que ens estan arribant als serveis i estem com, vamos a llamar al padre o no, no? Bueno, pues això és violència institucional, perquè és violència de la pròpia estructura. Per això és tan important el tema de les violències sexuals, perquè és el nucli dur del sistema patriarcal. I la resposta està sent insuficient perquè les institucions no estan sent valentes realment per poder atacar això. No teniu més excuses, no teniu més temps. No teniu més temps per poder-ho fer. Tant com no tenim més temps per tancar la UFAM. Tancar la UFAM. Tancar tot el model assistencial sanitari que estigui basat en la criminalització de les mares, utilitzant el SAP com a mesura coercitiva quan es denuncien les agressions sexuals a les menors. Stop. O sigui, no podem seguir utilitzant lògiques que no siguin, i moltes de vosaltres, no les que m'heu dit, sinó les que haveu estat en silenci, coneixeu la realitat. Coneixeu que el Parlament de Catalunya, en l'anterior legislatura, va fer un treball intern per posar en evidència la negligència que s'estava realitzant a la UFAM amb el tema dels abusos sexuals. El model de Barcelona, que està canviant precisament amb una denúncia subtil, perquè és com, ara nos montamos aquí el Vall d'Hebron, no? No, estem parlant d'una altra cosa, estem parlant que en el model actual de les violències sexuals, a les menors les hem deixat darrere, als menors i a les menors. Perquè tenim un protocol en el Departament de Salut, hola, què tal, ja sé que esteu aquí, teniu que fer alguna cosa, ¿vale? Perquè ho hem denunciat des de l'Institut Català de les Dones i del Consell Nacional de Dones de Catalunya, que és un protocol el de maltractament infantil i abusos sexuals que vulnera els drets de les menors, que no té perspectiva de gènere. El teniu allà, l'esteu presentant al territori, això és el model d'abordatge sexual. O sigui, què és el que podem fer? Quina és la recerca d'un nou model? Parar-ho. O sigui, és que no puc dir una altra cosa. Freneu aquest model. Tornem a la casilla número 0, reflexionar, però no reflexionar solites. Perquè una de les qüestions més importants amb el tema de la comissió i que assenyala la comissió de coordinació directament amb el tema institucionalment, perdó, que estic escupint aquí, té que veure precisament amb aquest nucli, amb el nucli de com ens coordinem. Joventut traient una coseta per aquí, Interior traient una coseta, ara saco un malamente, ara saco un no és no sé què. Home, tenim diners, però no tenim coherència política. Això és el model d'abordatge de les violències sexuals.
No m'estic cremant a lo bonzo. Soc el Fairy. Necessitem utilitzar l'exposició que estic fent, o sigui, necessitem exposar-nos totes les que esteu exposant-vos cada dia, perquè és molt dur. O sigui, és molt dur parlar amb moltes de vosaltres. O sigui, és molt dur recórrer amb el territori i escoltar de forma activa tot el que estem plantejant. És com, què estem fent? Aquest és el nostre model. Què podem fer? Quina és la proposta, no? A l'Institut Català de les Dones, amb la presidenta aquí present, em van encarregar d'entrar els diners al Pacte d'Estado. Vale? Fer una proposta de model d'abordatge, una proposta d'unes recomanacions, no? Per com haurien d'articular la resposta. És un canvi de paradigma de les violències sexuals. O sigui, no està en el tema dels serveis, i és, no és un spoiler, eh? Les que m'heu escoltat internament ja ho sabeu, no és tant solament com articulem els serveis, que també, com articulem la resposta més pràctica, que si voleu entrem, més de baixar, no? De com s'articulen els circuits, com s'articulen si necessitem un servei especialitzat o com són els serveis especialitzats. Vull dir que això és, hem fet una recerca internacional que us puc explicar, però que té que veure precisament amb quines són la magnitud. No? Perquè, clar, si l'anàlisi és tenim un problema de descoordinació, però no descoordinació per mala voluntat, perquè jo entenc que totes les persones que estan actuant no tenen mala voluntat, vull dir que jo tinc apreci polític a moltes d'elles, tinc apreci personal a moltes d'elles, vull dir que entenc que no és una ineptitud ni una incapacitat professional, sinó és com, bueno, és una falta de diàleg real de planificació, no? Con lo qual el model té que veure precisament això, el canvi de model té que veure és ens sentem i repensem sobre quin és el paradigma, i el paradigma ha de canviar. El centre no pot ser la denúncia i l'emergència, han de ser les dones i tot el tema de recuperació i reparació. No tenim estratègies de recuperació i reparació amb violència sexual. No tenim estratègies. I no estic parlant de si tenim formació en el posttraumàtic o en el tema del trauma complexa. No, no. Això són eines. ¿Vale? Eines que poden ser més o menys efectives, però que no seran efectives si el centre no són les dones. Quina és la proposta del model? Posar en el centre les dones. Posar en el centre l'experiència de les dones, que està absolutament relatada en moltes de nosaltres. I significa que és posar en el centre la reparació i la recuperació, en el que estratègicament no sigui que el més important que nosaltres li diguem a les dones és guarda la mostra. No pot ser. No pot ser que sigui aquesta la nostra resposta. O no pot ser que el protocol del Departament de Salut, dic del Departament de Salut perquè és el protocol que estem utilitzant per manca d'un protocol general, el protocol marc no dona les eines suficients, en el protocol dels estàndards no dona les eines suficients per realment fer un canvi d'aquest paradigma. El canvi del paradigma significa desnaturalitzar les violències, con lo qual és utilitzar un llenguatge correcte. O sigui, jo quan estic en el territori i escolto com estem parlant de les violències sexuals, em preocupo, perquè és com quina manca de bagatge tenim per poder parlar sobre les violències sexuals. Però insisteixo, no per la gent que jo, amb la que jo estic treballant, sinó a nivell institucional. O sigui, com s'estan donant les directrius? O sigui, com qüestionem, per exemple, tot el tema d'abús i agressió sexual, no? Quan faig una reflexió de per què els protocols de maltractaments infantils parlen exclusivament d'abús sexual, no? Quan es poden produir violències sexuals. Senyora Mireia, feina. O sigui, vostè té una feina que té que posar en marxa, que és canviar el paradigma de les violències sexuals dintre de l'àmbit laboral. No és que anem tard, anem molt tard. Anem molt tard perquè quan estem parlant d'assetjament sexual en l'àmbit laboral, estem parlant d'un tipus de violència. Quan estem parlant del canvi de paradigma és com, senyora Mireia, atreva-se, sigui valenta, deixi d'escoltar exclusivament
Sí? A la patronal, que és lista. Sí? I comenci a posar sobre la taula que les violències sexuals, que hi ha agressions sexuals dintre de les empreses. Vau veure, no, TV3? La Caixa! El Corte Inglés! No? Pues imagineu-vos el que passa. També el que passa a les nostres entitats. Vale? Vull dir que no, no, el que passa en el Departament de Salut, que teniu gent en processos d'assetjament, en les universitats, que tenim gent en processos d'assetjaments i agressions, sent doctors, els puc assenyalar. Diputació de Barcelona, hem tingut diputats i directors que han estat assenyalats. Partits polítics, hola, què tal? Què significa canviar el model d'abordatge i canviar el paradigma? Afrontar-ho. Posant al centre quines són les respostes reals institucionals. Cosir el que està per fer. No? La meva mare, la custòdia, mirada gran naïna, a la que le debo toda, no solamente mi vida, sino mi perspectiva de lucha, de aquí estoy, era cosia, no? Era portera del passeig de Sant Joan, burguesia catalana. Sí, que me hablen a mí de burguesía catalana y de que los niños hijos de la burguesía catalana, ¿no? Los porteros somos los que estamos quemando los contenedores, coño. La meva mare cosia i per poder cosir i per poder arreglar les coses necessitava hilvanar. Hilvanar, ¿sabéis lo que? No sé decirlo en catalán porque mi madre hablaba en castellano. ¿Sí? Basta. En basta, hilvanar. Necesitamos hilvanar primero. Necesitamos sentarnos, hilvanar, para coser qué, ¿no? ¿Sí? Vale. ¿Qué significa hilvanar? Posar en el centre la prevenció i posar en el centre el tema de l'atenció i la reparació. Què significa la reparació? No solament oferir eines, recursos a les dones que han estat agredides, assetjades, abusades, sí? Sinó tot a l'entorn i a tota la ciutadania. Penseu que quan jo estic exposant-me i estic parlant de la violència, que no he rebut cap bala, sí? No m'afecta? Creieu que no m'afecta totes les violències que veiem en els punts liles? Per cert, punts liles. Sí? Mal pagats, fets amb el pacto de Estado, no? Sí, porque los tenemos que gastar antes del 31 de diciembre, ¿no? Es como la grosa. ¿Sí? Parece un monólogo, pero no lo es, ¿eh? No, no lo es, perquè quan estem allà exposant-nos, en el tu a tu, en el quotidià, ¿vale? I els diem a les noies, no, pots denunciar, no sé què, tenim un protocol d'interior superxachi. Podem tindre recursos, no? Et puc oferir al CIAT. Clar, quan parles amb el CIAT et diu, com m'envies a alguien per atendre un assetjament, te a hòstio, perquè clar. Xungo, eh? O els assis, no? Tot el tema de l'atenció. Vull dir que parlem d'això, eh? Hilvanar, què és hilvanar? Quines són les propostes? Hilvanar. Quin? Amb un canvi de paradigma, o sigui, tenim que desnaturalitzar. Con lo qual, tenim que fer un esforç molt important d'entendre quins són els recursos i quins són els serveis necessaris, però sobretot, quins són els missatges. Quan estem parlant en aquests punts liles, i jo l'altre dia els comentava a les companyes, que a les entitats, no a les empreses aquestes que han sortit com a bolets, perquè bolets surten també amb les atencions de violència masclista, és com a necessitar, no? Diner al pacto estado. Sinó, vaig preguntar, no? Què els estem dient als xavals? No? ¿Les ponemos en mala mente solo? ¿O les decimos algo? No? O sea, ¿o qué estamos haciendo en educación? Oh, educación, no hay nada de educación. Uy. No, clar, és com... No, o sigui, quan jo vaig veure quines són les propostes que els departaments, que els municipis tenen amb això, no? amb això que estem parlant de model d'abordatges, no? Amb el nou pla del govern, no? Pues vaig pensar, tenim molta feina. Tenim molta feina perquè hi ha coses que són contradictòries. Quin és el nou model d'abordatge que no siguin contradictòries, sisplau? Que la dgaia pari de fer coses. Que joventut pari de fer coses. Que salut pari de fer coses. Em sap greu, o sigui, ja ho sé. Vull dir que teniu que fer coses, però no sé si teniu que fer les coses que esteu fent.
hilvanar antes de coser. Porque si coséis antes de hilvanar, mi madre lo decía, no salen bien las cosas. ¿Sí? ¿Quién és el model? Què és el que necessitem? En 5 minuts creus que podràs acabar? Sí, en 5 minuts acabo, no? Amb el sistema? Sí. 5, 7. Propostes concretes és, vale, formació sí, però a costa de qui? No, clar, una història és el tema de formació. És com amb les privilegiades que estareu en el súper d'això que estem fent nosaltres, o sigui que jo estic ahí, sí? O en els postgraus que valen l'hòstia. Vull dir, formació aquí. Formació online? La formació online, us ho dic clarament a la gent que esteu plantejant formacions online, vale? I no parlo de l'ICD, que ho esteu fent superbé, sinó a tota la gent que està plantejant formacions online. Les formacions online no canvien els estereotips. Canvien els estereotips nosaltres, removiéndonos les entranyes. O sea, repensando es como si esto tiene que ver conmigo o no. Perquè a lo millor crema contenidors no té que veure amb mi. Però que mirin pel carrer, que me assegin pel carrer, sí. Que no sàpiga com relacionar-me amb qui estic follant aquesta nit, sí, té que veure amb mi. O tota la meva trajectòria, o tots els meus tocaments, no?, que he patit en els transports públics. No, això sí que té que veure amb mi. I quan nosaltres estem parlant, no?, de com acompanyem a les dones, quin és l'abordatge integral que necessitem les dones, és, bueno, posem al centre les dones. A quines dones penseu que tenim que posar al centre? Primer, les professionals. Per tant, dignificar a les professionals que esteu treballant en els serveis. És impossible parlar d'un nou model d'abordatge de les violències sexuals sense parlar d'un nou model d'abordatge de les violències masclistes. Hola, què tal? Esto es obvio. Y es obvio que no podemos tener un sistema en el que el otro día en el SIAT se estaba poniendo en evidencia, es como estamos ahogadas, los municipios más grandes y menos importantes o más importantes o de más de mierda, estamos pringando. ¿Por qué? Porque estemos expuestas, tan expuestas como yo. Lo que pasa es que yo lo hago con un micro y con streaming. Y me pagan 250 euros. ¿Sí? Pero vosotras estáis en el cotidiano y eso es el que es. Hilar... filar, enfilar, o com això, vale? Embastar, vale? Significa això. És com, qui està articulant què? Tenir un supermega hospital clínic és l'hòstia, és meravellós. Sí? Basar el nostre abordatge en un sistema que no està en un altre lloc? Pues no. Que no? Entre altres coses, perquè ho torno a plantejar, ¿vale? L'abordatge està absolutament vinculat a la denúncia i a l'atenció d'emergència. La gent que esteu a primera línia, sí? Us demano que aixequeu les mans, sí? Si sabeu realment on derivar a una dona major d'edat, perquè no empecéis a sudar més de la cuenta, que us planteja que vol treballar una agressió sexual de fa 5 anys. Et puc demanar una cosa, Laura? Et pots girar? Sí? Vale. Clar, quin és el model? El model és això. O sigui que en una sala de no sé quanta gent, les que aixequeu les mans sou unes valentes. 3, 2, sí? Quin és el nou model? Que això no passi. O sigui, com? Des de dalt a baix, des de baix a dalt. O sigui, necessitem que la Comissió Nacional funcioni, necessitem que la formació no sigui hola, què tal, és voluntari o me la pago, que si jo hago formació, mi servicio no esté ahí maldiciéndome los huesos, en el que no pivoti sobre la denúncia perquè estem incomplint els estàndards internacionals,
Això ho explicarà molt bé la proposta. O sigui, no és solament perquè no sé què, no, sinó perquè estem incomplint els estàndards internacionals, perquè estem incomplint la diligència deguda, perquè tota l'argumentació dels nostres protocols estan incomplint els estàndards internacionals sobre com tenim que realitzar les qüestions. És molt senzill. És hilvanar. Hilvanar significa agafar el telèfon, entre tu, sí? No truqueu al més al Sánchez, per la part. Però a ver si nos facilita un poquito la vida i no nos deja hasta el 31. No, això és, Vull dir que no estic fent demagogia, estic dient és com, sí? És com, quin és el problema? Pues és que el problema és aquest. Quina és l'abordatge? Perdre la por. És que, bueno, perquè si no ho senyalarem. O sigui, ho senyalarem per violència institucional. Si voleu canviar la llei i voleu fer un pacte nacional, feu-lo. Sí, feu-lo. Però truqueu-vos per fer-lo, Anna, sí, ho esteu fent, sí. No, si ara després em podeu dir que tot això ho esteu fent, sí, i que us esteu coordinant. Coordinant no, vale. O sigui, és una mica, jo no vull haver transmès de sencís, o sigui, el que vull transmetre és, no, valentia, o sigui, parlem d'un país lliure, de la lliure, no? O sigui, què volem, no? O sigui, què és el que volem? Llibertat, no? Sí? Sí? Com es crea la llibertat? Com a dret, sí? Perquè la vulneració de les violències sexuals és la vulneració del dret a la llibertat sexual, O sea, hasta el Código Penal lo dice. Què penseu? Com s'articula la llibertat sexual? Sabeu per què no ho sabeu? Perquè no la practiquem. Perquè té a veure amb l'autonomia i amb la capacitació i amb els espais reals per poder-ho fer. Quins són els espais reals per poder-ho fer? Tinc el privilegi, com el tinc jo, d'estar aquí, però tinc el privilegi d'estar recorrent tota Catalunya, sí? Hilvanando con la gent que hilvana. Lo que no puede ser es que la gente que hilvana es la gente de abajo y la que está más jodida. Sí? A la recerca d'un nou model integral de les violències masclistes. Desnaturalitzar i acabar amb la impunitat. I solament podem acabar amb la impunitat si fem un gran pacte, però no un pacte nacional cap enfora, sinó cap endintre. Podent identificar quins són els elements claus que estan dificultant. I això fa molt de temps que ho sabem. La història és si podem articular aquesta resposta. I aquesta resposta solament s'articula a nivell polític. No hi ha una altra, no? Vaig tindre la sort i la desgràcia d'estar participant de forma molt activa amb el Parlament de les Dones. Que es quedi en paper mullat té que veure amb la responsabilitat dels partits. Ja sé que estem en un moment difícil, ¿vale? Sí. Quan volváis a vostres lugares de treball, le decís, mira, es que estem en un moment molt difícil. Sí, no podemos hacer un proceso dentro del Parlamento y establecer algunas normas porque estamos en un momento. Aquí sigue este fin de demagogia. Es la única demagogia que em permeto fer. Perquè la resta l'estan fent qui no fa les coses. Moltes gràcies, Montse, per aquesta presentació tan crítica que ens has interpel·lat a totes, a institucions, organitzacions, administracions, polítiques, professionals. Jo crec que amb tot això que ens ha dit la Montse segurament hi ha preguntes, obrirem un torn de preguntes o reflexions o coses que vulgueu dir en veu alta. Tenim poqueta estona perquè la Montse s'ha menjat tot el temps, però bueno. Tenim micròfon, oi, per aquí? Hi ha algunes preguntes? Sí, endavant. Buenos días. Yo hablaré en castellano porque me expreso mejor. Montse, muchas gracias. La verdad es que hacía muchos años que no nos veíamos, pero me has dejado… Bueno, te agradezco a que haya personas como Montse.
Yo pertenezco a un grupo de madres que hemos pasado todas por la UFAM hace muchos años. Nuestras hijas e hijos, muchos están viviendo con sus padres después de denunciar abuso sexual con 3 añitos. Los niños relataron perfectamente lo que el padre le hacía, pero no hay nada orgánico, por lo tanto no hay desgarro. Bueno, hay niños que expresan con mucha facilidad y otros que no pueden expresarlo porque incluso no se hacen. En 2 evaluaciones de 20 minutos, como podéis entender, no se puede evaluar a un niño de 3, 4 o 5 años. Uh-huh. Bueno, da igual, la cosa está en que o pierdes la custodia o tienes custodia compartida e impuesta, que eso es una barbaridad, porque después hay niños que han relatado maltrato y estos niños, después de denunciar otra vez maltrato, han tenido que vivir al día siguiente con los padres después de denunciarlo. O sea, el protocolo es totalmente sin sentido común. Y los niños que, por suerte, sus madres han tenido, bueno, pues mucha suerte en tenerlos en un punto de encuentro para que vayan a ver a sus padres, se les obliga a que vuelvan a tener ese vínculo con los padres en los puntos de encuentro. Los técnicos escuchan: papá, no quiero verte porque me has hecho esto. Me metiste en el coche y me dijiste que no me iba a encontrar ni la policía. O sea, hay frases de amenazas, de maltrato psicológico de estos niños que llevan desde los 3, 4, 5 años, incluso algunos más. Con esto quiero decir que, por favor, escuchemos a los niños, creamos las palabras de las mujeres, que a mí tampoco me creyeron desde el minuto 1. Tengo pruebas que, por desgracia, esas pruebas, cuando pasas por la UFAM, pasan directamente al juez y al agresor. O sea, el padre pudo amenazar a otras personas para que no hablaran. Bueno, es un calvario de años, ¿vale? Llevamos, bueno, tenemos niños que ya tienen 15 años y siguen viviendo en custodia compartida. Estos niños normalizan la situación, saben que si hacen un dibujo en el colegio donde está el papá y la mamá, no pueden decir que al papá no, bueno, pues no lo quieren ver o no lo quieren, porque saben que ese dibujo va a acabar en manos del padre. O sea, es un machaque psicológico que estos niños en su día a día están sufriendo. Pero solo puedes meterte en la cabeza de un niño así cuando estás viviéndolo, porque desde fuera piensas, no, un niño que sigue con abusos o maltrato va al colegio llorando, triste, ¿no?, desolado. Pues no, pues no, es que no es real. O sea, el maltrato psicológico tiene que ser evaluado por expertos y no en 2 sesiones de 20 minutos, como está pasando actualmente. Y estos niños después no tienen un seguimiento. O sea, el CESMIG no está especializado en este tipo de niños. Por desgracia, están completamente dejados a la mano de Dios. Así que yo pido, ya no solo por los niños que tenemos, pido por lo que pueda venir, y que además se están viendo las estadísticas. No existe, si ustedes evalúan a través del síndic de Greuges, ha salido estadísticas, y no llega ni al 0,04% de menores abusados en toda Cataluña. Es una barbaridad, no hay diagnóstico. O sea, no quiero seguir más, porque si no puedo dejar hablar al resto de personas. Y os agradezco de verdad que estéis aquí, que por favor promulgáis y hagáis lo posible para que esto se ponga en su sitio, porque las mujeres y los niños no tenemos voz en este mundo, bueno, ni en España, ni en Argentina, ni en Brasil, en ningún sitio. Muchas gracias a todos. Nos conocemos de todo el proceso del Parlament, de que algunas entidades especializadas estuvimos en el proceso del Parlament para denunciar toda la situación que molts pediatres estaven detectant, no? I aquí no solament hi ha una història amb el tema del Departament de Salut, que sé que estan treballant, crec que segueixen insuficient el que s'està treballant, però també hi ha una responsabilitat, i aquí teniu que agafar-ho la gent que esteu en el Departament d'Interior, perquè el Departament d'Interior, en concret Mossos, segueix derivant, o sigui, com a protocol segueix derivant en la majoria dels casos en el tema de la UFAM, con lo qual jo crec que també el Departament d'Interior té que agafar aquesta responsabilitat de fer un canvi directe amb el tema i utilitzar les altres serveis que hi ha, o realment aquest tema se mereix una mesa exclusiva, o sigui, un hilar específic, perquè està bastant deshelat, però hi ha coses molt concretes que es poden fer que estaran en el nou model molt clarament, que és com no es pot seguir tenint una referència
com en el nostre protocol operatiu de violències es té. No? Dic el nostre, em refereixo al que estem utilitzant o que esteu utilitzant, malgrat que viviu en aprendre pel sac. Dic aprendre pel sac perquè Barcelona, acordaros que és el centre del món. Alguna pregunta més? Allà. Ai, no. Bueno, gracias. Alguien que habla claro, directo y a los ojos y dice las cosas como son. Tres puntadas para esa hilvanada. Primero, yo siempre lo digo, tenemos que, cuando llega una mujer, la creemos directamente, no dudamos de su relato. Si no dudamos, ya siente una fuerza en las personas técnicas que estemos. Yo acompañé a una madre, como decía la compañera, que estuve hablando con ella el otro día, y es desgarrador, acompañé a una madre a denunciar abusos sexuales y la trabajadora social ni una movida de cara, como si escuchara que le estaba diciendo, mira, yo he comprado el pan en la esquina, y puso la misma cara. Con esa creencia del relato, ¿cómo va a hacer ella todo lo que tiene que hacer posteriormente? Cuando llegamos a la de Galle Igual, a esta madre también le han quitado la custodia, cuando llegamos a la UFAM no había desgarro, no se puede saber si hay o no hay abuso sexual, la nena tenía un relato extraordinario y sigue viviendo con el padre. Con lo que además la jueza le quitó la custodia a la madre. Yo creo que hay tres puntadas. Primero, hay que creer el relato. Segundo, hay que cambiar ese paradigma de derechos de los adultos por encima de los derechos de los niños. Indubio pro reo no, indubio protejo. Porque si tengo que hacer algo, es proteger la vida de ese menor. Y si dudo, se merece esa protección. No merece el reo que digamos, bueno, como que no sabemos si ha sido o no ha sido, no vamos a condenarlo, bueno, pero protege. Y proteger significa tener en cuenta al menor. Y en la tercera hilvanada, mientras todo esto no pase, porque las instituciones son lentas, yo no sé si una institución puede denunciar a otra, a lo mejor si la justicia no funciona, pues que la denuncie la institución social y diga, pues te voy a denunciar a ti, juez, porque no has protegido a mis mujeres, a mis personas con las que yo estoy codo a codo, que a lo mejor también podríamos ser valientes en ese sentido y que no tengamos que ir solas siempre las mujeres, una institución detrás que diga, pues a ti, sistema judicial que es de todos los sistemas el más absurdo, pues te vamos a denunciar como sistema. Hay dos cuestiones, bueno, no sé si has acabado, pero ho dic perquè el tema de credibilitat amb el tema del model d'abordatge és molt important, el que passa és que precisament la violència institucional que produeix la violència sexual està en els documents que nosaltres hem estat elaborant, estan basats precisament en el tema de la credibilitat. O sigui, quan hablamos de consentimiento, el tema de credibilitat té molt a veure amb el tema del consentiment. ¿Vale? O sigui, és com que tu tens que demostrar que sabeu que, a més, que tot el marc jurídic, per això és tan important, vull dir, quan estic parlant del tema institucional, etcètera, és perquè el marc jurídic està construït precisament amb una lògica diferent que amb la violència masclista que nosaltres podem entendre per parella. I el tema de la credibilitat, ja no solament és que no creiem de forma individual, sinó que a nivell institucional el tema de que tu tinguis que demostrar que tu no has donat el consentiment. Aquesta és la clau. O sigui, la credibilitat no és perquè seamos unas chusquis i no sepamos mover la cara. Ojalá, es que si tuviéramos que mover la cara cada vez que nos presentan una violencia, estaríamos ahí. És un poco más complejo. Jo crec que una de les coses amb el tema de credibilitat, en la primera puntada està claríssim, o sigui, el tema de la credibilitat tiene que ver con el consentimiento y el marco construido en torno al consentimiento aparta les dones del centre. I dos, la resposta que es dona respecte a aquesta credibilitat, efectivament, que sigui a nivell institucional. Vull dir que tenim que crear mecanismes per poder-ho fer. Les avaluacions del risc no avaluen, o sigui, no avaluen, tenen mancances respecte a alguns dels elements que tenen que veure amb això. Ho dic perquè, no ho he explicat, però quan estem parlant del model actual i de l'abordatge de les violències sexuals, precisament una de les dificultats que tenim més és amb el tema de que es mouen en risc i dany. Sí? Tota la lògica de risc i dany. I en violències sexuals estem articulant lògiques de risc i danys de forma diferent.
Llavors, en el model, en l'ilvanar, que allà serà més cosido, això és una proposta molt concreta, de canviar la lògica. Quan jo digo canviar la lògica, canviar el paradigma, me refiero a esto, que la lògica de riesgo i daño és diferent amb les violències sexuals, en algunes de les manifestacions de les violències sexuals. Perquè aquí solament he hablado d'assetjaments, d'agressions, però no he hablado de mutilació, de matrimonis forçats, que és com, hola, què tal, també és violència sexual, violència obstètrica també és violència sexual, vull dir que m'he volgut centrar en aquests. I solament con otra de las cuestiones de las hilvanadas y de las apreciaciones es la importancia de que la respuesta institucional, ¿no? De si poden fer-ho o no poden fer-ho, és obvi que ho poden fer, ¿no? Vull dir que és obvi que en tot cas podem articular respostes institucionals. De fet, el que estic plantejant és com, si no ho feis, la historia no es que se juzgará, es que ya la tenemos delante. Vull dir que cada cosa, cuando estamos hablando de diligencia de vida, es como se está incumpliendo la normativa. Vull dir que no es una normativa internacional, es una normativa que está y se está incumpliendo, que té que veure amb que tú no has fet totes les coses que podrías fer. Y aquestes coses que podrían fer són molt senzilles, o sigui, tan senzilles com que has de canviar molts dels PTTs del departament, o sigui, de Mossos, que la Mireia té que posar en marxa ja el grup de treball que articuli una resposta diferent amb el tema d'assetjament, que el Departament de Salut amb el tema del protocol incorporeu un canvi de lògica i que el centre no sigui les emergències, que l'Institut Català de les Dones ajudi a tot el... Ajudi, no, complir la seva obligació i doni tot el tema de la cobertura en el tema del CIAT, sinó que els municipis assumís la responsabilitat, que tingueu juristes, que totes les dones que posen denúncia vagin acompanyades, com diu el conveni de l'estatus de la víctima. Estem incomplint diligència de vida. Quiero decir que cada vez que enviem una mujer a denunciar sin un assessorament legal, estem cometent una vulneració del dret d'aquella dona. Això, o sea, l'eufemisme de la victimització secundària és un eufemisme. És un eufemisme. Victimització secundària és preguntar-li a la tipa, al tipo lo mismo, ¿vale? Però ese impacto està situat. El problema és tot lo demás, ¿no? I en tot lo demás sí que tenim moltes coses per poder fer. O sigui, hi ha coses molt concretes que tenen que fer, que tenen que veure amb això, ¿no? O sigui, partint d'aquest model. Com m'enrotllo? Bueno, y para acabar, bueno, para articular lo todo, hablar con los Mossos, que yo cuando acompaño a las mujeres a denunciar ni me dejan entrar con ellas, ni cuando pido abogado de oficio nos castigan y nos tienen horas allí, ¿eh? O sea, está todo no descoordinado, desarticulado, sino que además molestamos, les molesta recogernos. Y en tercer lugar, mientras el sistema no se mueve, que no se está moviendo y no se va a mover porque descree, porque esto está en el ADN, desobediencia. Que las mujeres desobedezcamos todo, todos los ordenamientos judiciales que nos van en contra los vamos a enviar a la mierda. Porque como igual nos joden, pero que me jodan desobedeciendo. ¿Y a más preguntas? ¿A quién tenemos una? Ana. Hola. Hola, buen día. Allá. No sé si se'm sent, sí? Sí, sí, vale. Sí. En tot cas, bueno, sóc professional, treballadora social de deformació i porto més de 30 anys al govern treballant amb equipaments autonòmics. En tot cas, jo volia, o em quedo amb un tema, la violència institucional no és només cap a les dones, els professionals patim violència institucional, sí, sí. I la violència institucional és quan treballes sense una supervisió. Ara hi ha diners pel pacte d'estat, que bé, farem supervisió. Sí, sí. Pots portar un any treballant amb víctimes i és igual, a ningú no tens un espai per poder parlar, per poder treballar les angoixes, per poder entendre, perquè si no entens, no atens de la correcta manera. Llavors, en tot cas, bueno, ja que sembla que, no sé si serà un brindis al sol el nou pacte, però a vegades les coses que queden escrites com a mínim et serveixen per protestar i dir que està escrit, que no ho estàs fent, perquè clar, si ja ni tan sols està escrit, ni tan sols pot protestar. Sisplau, penseu en els professionals, no podrem atendre bé a les persones si no estem cuidats, si només se'ns demanen números, si no es cuida tot el que significa la pressió emocional de poder donar suport amb aquestes persones, escoltar-les i acollir-les, no anirem enlloc. No anirem enlloc si a les tardes no hi ha serveis. Et contracten de matí i a la tarda una dona on va? Sí, sí. No hi ha un servei.
Bueno, només això, gràcies. Gràcies a tu. Faig una apreciació. En el protocol Marc, amb els estàndards de servei, ja està. O sigui, ja està tot el tema de la possibilitat de supervisió. Vull dir que ja està escrit. O sigui, els estàndards de serveis, que són els estàndards que ens haurien de guiar per articular la resposta dels serveis, no s'estan aplicant, mai s'han avaluat, no són d'obligat compliment i ens donen uns estàndards que no s'estan complint. I el tema de la supervisió és imprescindible, però clar, quan estem parlant de recursos en el que estan limitats els serveis, pues és això, però és imprescindible, perquè jo veig canvis reals quan nosaltres fem la formació, algunes de vosaltres heu fet formació, vull dir que haveu vist a la gent, no és per a poner, sinó que hem vist canvis, o sigui, quan tu fas una formació, quan tu estàs oferint espais, la gent canvia la pràctica, perquè necessita temps per poder reflexionar, no som unes ties que no tinguem ganes de treballar bé, no podem treballar bé, ni per les condicions, ni moltes vegades per els recursos que tenim per poder pensar, i la supervisió és imprescindible, la formació de qualitat és imprescindible, les hores, o sigui, no valen 4 hores, igual que no valen 4 hores entrar en les escoles, hola, què tal, no? Quantes Hola. Paraules ens quedaven? Per un moment, quedaven 2 persones, tres. Oi? 3, vale. I ho deixarem després 4. Aquí? Bueno, ja 4. Després, a l'hora del cafè, podeu parlar també amb la Montse, li podeu preguntar, però és que si no ens retrasarem molt i anem molt tard. Endavant. Re, volia sumar-me a la companya, perquè bueno, ja aprofitant que hi ha aquí representants institucionals. Moltes gràcies pel que has dit. Jo crec que podem parlar molt d'un model, però si no comptem amb la cura de les professionals que acompanyen, la violència que com a institució exercim sobre les professionals i sobre les persones que acuden als serveis on estan les professionals, no tirarà endavant, no, el model. Llavors, com deia la companya, no, supervisió, formació, però hi ha condicions que són deplorables, perquè mentre la professió de la cura i l'acompanyament estigui menospreciada, no? Siguem una professió en la que, com és cura, no? Quantes conocemos esto de, bueno, pero como te gusta, no? Com a nivell laboral, com les condicions laborals de les companyes que treballen els recursos de cura. Perdona una cosa, hi ha algú que s'està trobant malament? Hi ha algú de la sala que pugui donar un cop de mà? Algú sanitari, alguna sanitària? Ja el podeu avisar. Ai, perdona. Perdó, és que estava... Si us sembla bé, ho deixem aquí. Vale. Fora el cafè podeu aprofitar i seguir parlant. Us demanem una cosa, no deixeu les vostres coses aquí perquè ara hi haurà una conferència i si ens podeu fer el favor i girar les cadires les que pugueu i si no, pues ja ens espavilarem. Moltíssimes gràcies i moltes gràcies, Montse, per la teva explicació. Gràcies.